El poder de la imatge com a mitjà per consolidar estereotips ha estat el tema central de l'acte institucional del Dia de la Dona. L'artista visual i activista Yolanda Domínguez ha fet una xerrada al Teatre Principal en la que ha criticat com es fomenten els rols de gènere i l'impacte de la publicitat per perpetuar-los. Domínguez ha repassat els referents femenins de la infància per a moltes dones, basats en personatges passius, amb poca iniciativa, amb funcions decoratives i expenses del que facin els companys masculins. Les figures femenines sempre estaven soles. Parece que no tenían amigas, ahí esto de la sororidad en los dibujos animados no se utilizaba, no se llevaba. Y sus funciones básicamente eran ser guapas y buenas. Me habría encantado tener un referente femenino como MacGyver que nos dijera, vas a ser capaz de salir adelante en cualquier situación por ti misma. Yo no he tenido un referente femenino así, ¿no? Sin embargo tenemos a MacGyver. Domínguez ha alertat que la població no sigui conscient d'aquelles campanyes de publicitat en la que es representa la dona com una figura lànguida i defallida. Bueno, pues estas imágenes nos rodean. ¿Qué ocurre? Estamos tan saturados de este tipo de imágenes que hemos dejado de percibir su mensaje, las hemos normalizado. Las imágenes nunca son inofensivas, nunca son inocentes. Cuantas más imágenes vemos de este tipo, más se normaliza esta situación. En el ple institucional, tant la regidora de Polítiques de Gènere, Gràcia García, com l'alcalde Alfredo Vega, han parlat d'un 8 de març que aquest any és diferent d'altres. Soc una persona moderada i serena, ho intento, i no em sento còmodo en els excessos, siguin del tipus que siguin, però penso que a vegades és necessari plantar-se, perquè això envia un missatge molt poderós al conjunt de la societat. Las mujeres acumulan más jornadas parciales, contratos temporales y sueldos más bajos. Esto también se traduce en la existencia de una mayor precariedad laboral femenina y una acumulación de pensiones mucho más bajas e incluso inexistentes en algunos casos. En l'acte s'han lliurat els premis del concurs del cartell del 8 de març. La guanyadora ha estat Belén Bach pel cartell titulat Ben Amunt. També ha comptat amb l'actuació de la pianista Clara Peya i la ballarina Ariadna Peya.